Moltíssimes gràcies, presidenta. Hi ha moments en què correspon tractar des d'aquelles institucions on està representada la ciutadania de que la normalitat siga la màxima a la que ens puguem veure. El que crec que tenim molt clar, indiscutiblement, és que avui res és com abans i que ja res serà igual. La pandèmia ha deixat moltes vides, històries, projectes truncats per culpa del virus, dificultats en els seus treballs, les seues empreses i en les activitats que hi havia abans de la crisi. Perquè ha sigut un any molt difícil i el present encara és molt dur i complicat, davant el qual no podem relaxar la gestió ni abaixar la guàrdia. Davant aquesta situació, davant la pandèmia i dels seus efectes, la resposta del govern ha tingut que ser ràpida, responsable, ferma i, sobretot, justa. La resposta ha de ser justa i social. No podem ni devem obviar que la Covid ha marcat el conjunt de l'acció política del govern del Botànic i dels grups que la sustenten. Sé, i estic segur d'això, que la nostra ha sigut la millor de les gestions possibles davant la major crisi dels últims 100 anys, avançant de la mà de la comunitat científica i dels experts en cadascuna de les matèries de les que tractem, i tractant que es doni un tracte just a totes i tots. I si hi ha hagut circumstàncies excepcionals, com les que han suposat la crisi sanitària, dificultats econòmiques i emergència social provocada per la Covid, la nostra funció dins de les Corts Valencianes va a ser tractar de recuperar, dins de les noves circumstàncies, una nova normalitat. I la política és més la de construir que la de destruir, que és com visualitza la ciutadania el tractament a cada problema que tenim a la nostra societat. En aquesta línia ens trobem ara mateix, així, a les Corts, en una activitat regulada per totes i tots reconeguda, com són els esdeveniments taurins. Els bous de carrer, les corregudes de bou, formen part del calendari festiu de moltes localitats al llarg i ample de la nostra comunitat. I excepte comptades excepcions, no s'està celebrant cap tipus d'esdeveniment d'aquestes característiques des de març de 2020. És per això que les administracions tenen el deure de treballar dins el context de l'actual situació de pandèmia, l'anàlisi, l'adaptació i creació, si s'estima convenient, del conjunt de la normativa existent per part de les diverses administracions i principalment a nivell autonòmic per a poder celebrar de manera segura aquesta activitat regulada amb normalitat, garantint la celebració dels esdeveniments al conjunt de municipis de la Comunitat Valenciana. La pandèmia ha suposat un canvi radical de mesures i condicions per a poder portar a terme moltes activitats. I això suposa un canvi de condicions substancial per a la seva execució, canvi de protocols d'actuació i inclús de normativa per a poder assumir noves pautes que han vingut per a quedar-se, com les mesures de seguretat entre les persones o les regles sanitàries de prevenció o l'ús de dispositius específics de conformitat al tipus d'activitat de què es tracta. En ares de la pròpia evolució positiva de la pandèmia, amb les quotes de vacunació existents, la interiorització d'una cultura de la prevenció i de l'adopció de mesures de seguretat entre les persones, i en la mesura en què les condicions ho permeten, cal que els òrgans competents comencen a realitzar les accions que corresponguin per a determinar els plantejaments, les mesures, els protocols i normes per a poder començar a celebrar aquest tipus d'actes dins la nova normalitat, escoltant les demandes dels aficionats i del conjunt del sector. És necessari, donades les circumstàncies d'evolució de la pandèmia i el procés de vacunació en bon ritme, l'estudi i aplicació dels protocols a seguir per les administracions competents. En aquesta línia, l'entitat de major competència per a portar a terme aquestes primeres accions per determinar en quins moments i en quines condicions es poden tornar a celebrar actes taurins és la Secretaria Autonòmica de Seguretat i Emergències, de la Conselleria de Justícia, Interior i Administració Pública, actualment encapçalada per José María Ángel Batalla, i que fins la data ha mantingut la coordinació entre tots els sectors relacionats en aquesta activitat. I és per això que al nostre criteri correspon a aquesta Secretaria Autonòmica, en la mesura del possible i de les circumstàncies que permeta l'evolució de la pandèmia, continuar treballant per acordar aquesta adaptació amb els sectors afectats, alcaldes i alcaldesses, associacions taurines, ramaders, professionals del bou. Igualment, i en idèntics termes, correspon iniciar els tràmits corresponents amb les administracions competents, tals com les administracions locals, la Conselleria de Justícia, la Conselleria de Sanitat, el Govern d'Espanya,
per determinar les condicions en les que van a ser possibles, en el moment sanitari de seguretat que es determine, la celebració dels actes taurins. Quan més prompte, millor, i amb totes les garanties. De la mateixa manera, també caldrà l'anàlisi i estudi de la normativa actual per a poder determinar si cal generar una normativa addicional i urgent per als actes taurins donades les especials circumstàncies en què ens trobem. N'hi ha que demostrar el nostre exemple de bon govern i de concòrdia, que és la millor opció per a la reconstrucció. I ho farem per totes i tots els que s'han quedat enrere, que són molts i que no mereixien quedar-se en el camí, i als que volem dedicar, com sempre, el millor dels records i dels respectes. Pels que sofreixen o estan sofrint els efectes de la pandèmia. I agrair profundament el treball de tota persona que està treballant d'una manera o altra per combatre la Covid-19 i adaptar-se a les noves circumstàncies, com és en aquest cas el dels esdeveniments taurins. Moltíssimes gràcies.